Si hagués de resumir la beca, seria, amb un concepte, seria coneixement transversal. El que més destacaria és això, que és una feina que no és gens monòtona. No sé, crec que inolvidable. Jo per mi crec que la paraula és maduració. Per mi jo crec que l'experiència ha sigut creixement. Dinàmica, esforço. Sento que des de que vaig començar la beca fins ara hi ha hagut molta evolució. Magnífic. Jo diria inesperada. Bueno, realment aquesta beca m'ha permès veure que vull dedicar-me a això, que vull dedicar-me al món de l'escenografia i sense ella no sé si hagués arribat a aquesta conclusió. Pues a vegades et penses que la televisió i el món audiovisual doncs, hi ha molta part d'efectes especials o molta part d'ordinador, però al contrari, hi ha molta part que s'ha de fer manual i crec que totes aquelles persones que s'expressen molt a nivell manual, escenogràficament també, doncs els recomano bastant. Vale, per mi representa una oportunitat per entrar al món laboral que moltes vegades quan surts de la universitat no saps gaire què fer, llavors és com una oportunitat d'estar 11 mesos en una empresa i a part empreses de bastant renom. El que més m'ha agradat és que he pogut estar en molts programes diferents, veure el funcionament de programes en directe, espectacles en directe, debats electorals, eleccions, com molts tipus diferents de programes i es veu molt el funcionament de com canvia amb cada un. És que ha sigut molt intensa la beca, la veritat, perquè, clar, jo no sabia molt fer un còmic i ho he tingut que aprendre tota la beca. O sigui, està molt bé tindre un còmic i sobretot que tu hagis fet la història i ho hagis dibuixat tot, perquè, bueno, és una cosa que a la meva edat és bastant difícil. No sé, crec que a vegades algunes editorials com que ja tenen els il·lustradors marcats, i això ja et dona com un bon portfoli. De la beca destaco el treball autònom i l'estar constantment pensant en guions i, no sé, replantejant-me idees. M'he sentit una més de l'equip en tot moment i de l'empresa també, perquè al final a Ràdio Flashback jo he estat amb els del meu programa, el del matí la mare que el va parir, però he conegut els comercials, he vist com funciona tot el món doncs, del màrqueting també, i m'ha encantat, una passada, vull dir, ho recomano 100%. Crec que el millor d'aquesta beca és que he anat rotant de programa en programa, però clar, ja m'ha permès conèixer tots els programes, treballar-hi una mica en tots. Pau, el meu tutor, doncs, ja ha aprofitat que molts dels programes que portava ell doncs, m'ha agafat a mi d'ajudant de realització, que és un càrrec superimportant i que em donava moltes responsabilitats, i això m'ha ajudat molt, poder estar fent l'especial electoral i estar d'ajudant de realització és un somni, és una sort. Doncs jo recomanaria la beca principalment perquè penso que és una oportunitat molt bona, treballar a TV3. Pues jo crec que ha sigut com una superació, perquè em vaig tenir que presentar a les proves, passar les proves, i cada dia crec que ha sigut com anar-te superant, no? Haver conegut a tanta gent, el poder també aprendre dels meus companys, diferents tècniques, bueno, realment conèixer com funciona el món televisiu, com funciona TV3, i espero poder-ho en un futur aplicar. Jo el que destacaria d'aquesta beca és haver pogut obtenir coneixement que mai havia tocat. Per exemple, jo vinc de l'àmbit de la criminologia i mai havia tocat àmbit de gent gran i va ser tota una experiència veure projectes que mai havia conegut. Lo mejor que me ha pasado de la beca, una no podría decirte porque me han pasado muchísimas cosas, entonces son pequeñitas cosas que destaco y una en sí no puedo decir. No sé, por ejemplo, cuando salí en portada, fue algo que dije, Dios, que de hecho mi familia me la regaló por Navidad, enmarcada. Eres cantante y te dan el disco de oro. El millor són les experiències de poder tractar amb gent que està ficada a primera línia de política. M'ha ajudat per aprendre una mica les tècniques del periodisme, que al venir de ciències polítiques no tenia els estudis pertinents, no sabia. Destaco sobretot el fet de que des del primer dia estàs treballant com un mes de la redacció. Bueno, la beca me ha ayudado a poder conocer paso a paso la creación de una campaña tan importante. Bueno, lo más importante de la beca fue la oportunidad de ver tu diseño en todas las universidades y en medios digitales y que tus amigos reconocieran y te dijeran que lo habían visto. Realment, quan estàs al Barça, guanyes. Guanyes partits, guanyes campionats, guanyes tornejos i jo crec que al final això és una cosa bona que t'emportes. Personalment m'ha ajudat a notar d'alguna manera una maduració, sobretot en l'àmbit professional. Posa'm en una situació de feina real des del primer dia.